amb la planxa i tot. No, perquè tenen peces. Esta historia. A la dreta Fernando, David Campoy y Esteban Pérez. A la esquerra... Va cargar mi padre ja. Anem a la dreta. Segons fent, som a la pilla. Ja vaig a tornar l'aigua. Jo què? Sí? Vale, va. Vinga, terços amunt. Vale, Lluís Vives Domínguez per la dreta, per l'esquerra, Vale? Vinga, va. Terços amunt. Aquí.
un costat, per un baixa. Vale, terços dos. Aneu cap a l'altre costat. Sí.